Amic meu, comencem per aquests orígens que la conversa ens ha portat, perquè ho he llegit, que la teva infància està vinculada a barris no benestants de la ciutat, que han canviat molt ara, perquè ara Barcelona és una altra, però... I a més hi ha una coincidència històrica, que és que vam anar tots dos al Juan de Àustria, que és un institut que era heavy metal. Bueno, sí, era un institut de la Verneda. Jo, de fet, venia de la Diagonal Mar d'abans, la que no coneixia la gent, que teníem la Macossa al davant, i m'anava caminant fins a la Verneda. I en el camí cap a la Verneda t'atracaven regularment, la veritat, quan venia gent de la mina. I al Joan d'Àustria vaig fer la meva colla actual. Espera't. T'atracaven regularment? Em vol dir que havies de portar poqueta cosa, poques peles? Sí, clar. Et fotien el bolígraf? Formava part de la pràctica habitual regular. Abans havia viscut a Nou Barris i també m'havia passat, quan sortia del Club Natació Atlètic, que jo anava a nedar. Durant un any m'estaven fotent els quartos al berenar, no? Això, creixes amb això. Jo vaig créixer primer a Nou Barris i després al Besòs gairebé, i creixes amb això. I aquesta era la Barcelona real de determinats barris durant els 80, no? I tu tan bon noi, què? Tan bon noi? Bueno, jo el que intentava era estudiar, m'agradava molt nedar, havia fet natació, i vaig estar al Júpiter, al Club de la Verneda, de referència. Sí. I bé, estudiava, tenia l'avi al darrere del Joan d'Àustria, que també vivia a la Verneda. Hi havia bandes, Oh, i tant, sí, hi havia bandes. És que a vegades es parla molt de la inseguretat que pot haver, però recordem poc la Barcelona metropolitana, la d'aquells barris, que era dur i que ha millorat, vaja. Però hi havia hòsties serioses. Sí, hi havia una a Nou Barris que es deia, quan vivia a Nou Barris, que es deien el Peseta. Llavors no recordo que estava jugant i dic, que viene el Peseta, no? I tots anàvem sortint cagallets i de la gent de la mina que també et venia. Bueno, això era la realitat. Jo anava a classe amb el que va fer l'atemptat del Papus. Déu-n'hi-do. Però t'has tornat una persona molt... Tu tens bonomia, tu tens una cosa pràcticament sacerdotal, aquesta imitació que fan del Polònia, que ets com un ingenu... Em pinten d'ingenu, la veritat és que sí. Sí. El que passa és que jo crec que avui ingenu és aquells que pensen que es pot fer política sense lluitar contra el canvi climàtic o sense tenir present el medi ambient. Aquests sí que són ingenus, però és veritat, em pinten d'ingenu. Com veus la imitació de Polònia? La primera vegada em mor de vergonya. Jo me'n recordo que em van avisar que sortiria i la meva companya diu, anem a veure-ho, no? I poso la tele, jo tierra tragant-me, no? I a veure com surto, no? Em van invitar i la meva companya, la Sònia, em diu, hosti, Joan, t'he imitat molt bé. Molt bé. No, ens pinten això, els ingenus, hippie flower, aquest rotllo. Bueno, mira, jo ja t'ho dic, jo crec que els ingenus són uns altres, però bueno, mira, és la caricatura i ja està bé, no m'hi fico. Però sí que s'ha de tenir un punt de bona fe per continuar mantenint determinades postures. A més, ara que ja, vostè digui el que vulgui, però ja l'esquerra i la dreta aquí ja no té cap consistència. No, jo li diré, aquí o ets independentista o ets fatxa, s'ha acabat. Jo és que crec que això no va així, jo crec que aquí el que ens juguem... No. Ho dic de debò, jo crec que el més important en les properes eleccions no és si ets independentista o comunista, no, és com sortim de la crisi. Si anem a Catalunya una escenari de retallada de drets, que sembla que el senyor Mas jo crec que ho planteja de forma molt clara, o anem a un escenari d'ampliació de drets, de fer del medi ambient una oportunitat. Crec que per mi el debat central com a mínim està aquí. Perquè a més és on ens col·loquem, és a dir, és la primera, a les primeres eleccions amb crisi econòmica de cavall. I a més amb una ofensiva dels valors conservadors a Europa, també... No, naturalment. El 2011 deixaran de cobrar l'atur, la perllongació de l'atur, la hipoteca, 30 desnonaments al dia, entre locals i... 350.000 famílies l'any a Espanya. Sí. Em vaig trobar amb una noia a Santa Coloma, una història que em va deixar estabornit, no? Li havien hipotecat el pis, li havien embargat per un preu molt inferior aplicant la llei hipotecària. Li embargaven el sou, estaven amenaçant el pare. Al cap d'un temps aquesta noia, era una família, estava en una situació, vaja, duríssima, va trobar feina. Va dir que no a la feina perquè preferia continuar en negre, perquè si cobrava... Se li quedaven. Se li quedaven el sou. Per tant, tenim una legislació hipotecària disparatada i que està llançant a la gent a l'economia submergent. I sembla que guanyarà el senyor Mas. Sembla que sí, però jo tinc una esperança, i l'esperança és que crec que en aquest país, no crec, ho diuen les enquestes, hi ha més gent d'esquerres. Jo crec que el que hem de fer és sortir d'aquesta resignació, d'aquesta apatia, i entendre que han d'haver canvis, perquè aquests canvis han de girar cap a més sensibilitat social, però el tripartit s'ha explicat molt malament. Molt malament. Però jo crec que hi ha un problema de comunicació i un problema de confrontació de models, les dues coses. Jo sé que és una mica conservador, és una mica orteguiano, però la gent vol una mica
tenir algú que els expliqui les coses. No diguem un papa, però sí un líder, un cert lideratge d'explicació, de dir, escolta, estem malament però estem així, com si quan estàs a la UBI tens un malalt i surt el metge i et va dient què passa. I això ha fallat. No et donarà una bona notícia perquè estem a la UBI, però, escolti'm, no ens deixin. Madrid, perquè vostè no ha estat bé a Madrid, o? Jo? Sí que he estat. A mi Madrid m'encanta, m'agrada moltíssim. I ha estat bé. També és veritat que ha anat de més a menys, perquè al principi ens enteníem molt amb el senyor Zapatero, hi havia polítiques d'esquerres i darrerament no ens feien gens de cas, la veritat. Feien ajustos molt boníssims. Tu l'has conegut personalment? Sí. I què tal? Jo crec que és una persona... La comunicació era molt fluida al principi. Era molt fluida. Jo crec que és una persona en matèria de drets i llibertats d'esquerres. Algunes coses haurien anat més enllà. Jo la llei de memòria hauria anat més enllà, però crec que era una persona d'esquerres, però en matèria econòmica no era. No et diré que era de dretes, no era. Tenia aquella teoria també del Tony Blair que la política econòmica millor no tocar-la. I crec que amb això es va equivocar. Es va equivocar no ara, ara s'equivoca molt. Es va equivocar a l'anterior legislatura quan nosaltres vam dir-li eviti el sobreendeutament familiar. I em va dir no, perquè la burbuja no se puede desinflar. Sí, però és clar, que vosaltres, la recepta vostra també és molt voluntariosa. És a dir, no ens enganyem, tothom parla pel seu electorat. Europa s'ha posat d'acord i no hi ha més cera que la que hi ha i les mesures són obligades i cantades. No, jo això no estic gens d'acord. Jo crec que Europa avui està en una sortida dogmàtica de la crisi. Ideològica, ideologista. Sí, però vull dir que no deixaríem fer a cap govern res més que això. No és veritat. Jo no comparteixo, i no comparteixo per una raó. L'esforç fiscal a Espanya, però no dels treballadors, de qui juga en borsa d'un dia per l'altre, és baixíssim. Les empreses que guanyen més de 100 milions a l'any. Sap qui és? Què té contra aquestes pobres empreses, vostè? No, dic que poden aportar una mica més, no? És a dir, com pot ser que li diguem als treballadors tu esforça't, li diem al pensioner, tu esforça't. I una empresa que guanya més de 100 milions l'any pot aportar una miqueta més, no? Doncs jo crec que sí, però en canvi no els estem demanant. O hem dit, les entitats financeres que garanteixen el crèdit, jo ajudo les entitats financeres, li compro actius immobiliaris, però a canvi de que garanteixen el crèdit. Si ens haguessin dit quan érem joves que el capitalisme trobaria un paradís a Vietnam, a Xina... És que és el pitjor dels mons, Jo això sí que li dic. Escolti, l'esclavatge no cal portar els esclaus aquí, els tenim allà. És que la Xina és el pitjor dels mons. Manca de drets i llibertats, com el règims autoritaris i capitalisme salvatge. A Xina està passant una cosa bastant curiosa, que comencen a haver mobilitzacions a les fàbriques. Reivindicacions socials i reivindicacions ambientals. I potser el règim totalitari, en aquest cas, petarà per aquí, no? No sé, ara, també ens hem de fer una reflexió. A Espanya hem de competir amb costos laborals baixos? No, perquè és que on arribarem? Té fills, vostè? Un fill. Un fill. Quina edat té el seu fill? 2 anys. I quin món tindrà? Espero que un món millor, però a mi em preocupa, la veritat. Jo tinc una... Vaig anar a Copenhague, a la cimera de contra el canvi climàtic. A més, el Zapatero ens va dir allò de... Ens va reunir a la delegació i ens va dir esto va ir bien, i a mi el govern d'Andorra m'havia dit a l'Andorra, Això no va anar bé. I realment tenia raó més el d'Andorra que en Zapatero. No, més enllà de l'anècdota. Jo vaig tornar de Copenhague molt frustrat. I molt frustrat per una raó, perquè jo no viuré el 2070, però el meu fill sí. I jo no vull que la nostra generació sigui... La generació no parlo dels que tenim ara 39 o 40 anys, sinó dels que tenim 50, 60, 70 o 20. Els del que vivim el 2010. Que aquest moment històric sigui com aquell moment en el que podíem evitar el canvi climàtic i no ho vam fer. I què em preocupa? Que no es penalitza aquelles polítiques que no lluiten contra el canvi climàtic. Fixis, no? Estem en plena campanya. On està el problema de la lluita contra el canvi climàtic de la resta? Jo tinc una proposta, suposo que els altres també, però no els he sentit, no? I crec que avui... Ha passat una mica de moda, el tema? Sap què passa? Que passem de l'apel·lació a l'individu a l'apel·lació a la responsabilitat individual, canvi la bombeta, recicle, a què passa a nivell global. Però en canvi no fem una apel·lació a la política. A mi això gairebé em treu la son, si li haig de dir la veritat. El papa. El papa. Ja haurà passat, però ens deixarà un reforç espiritual. Ens deixarà un estat confessional. Sobretot l'esquerra necessita una mica d'espiritualitat. Jo no entenc algunes coses que han passat amb el papa. No entenc el banda de l'alcalde, no l'entenc. A mi em sembla molt bé que els creients vagin a missa. Fantàstic. No tinc res a dir. És més, jo crec que fins i tot hi ha molts creients, jo tinc amics, cristians de base que estan bastant emprenyats amb el papa, bastant disgustats. Però el que em preocupa és que amb la visita del papa el que hem fet és consagrar l'estat confessional. És a dir, si tu ets creient, bé sí. Ara, tu no pots anar en funció del teu càrrec institucional.
perquè el teu càrrec institucional l'hauries de separar de la teva creença. I, lamentablement, es va en funció del teu càrrec institucional, cosa que demostra que estem en un estat confessional. És veritat que ho estem, els acords amb la Santa Seu són preconstitucionals, mantenen privilegis fiscals... Home, la X... La X, no, però trien els mestres. Com pot ser que el mestre de religió el triï una de les confessions, no? I siguin ells els que els despatxen, això sí, pagant-ho tots, no? Sisplau, ara li demanaré unes respostes ràpides. Fidel o Fraga? Vostè m'ha d'optar per un dels dos. Home, la figura històrica de Fidel em sembla bastant més interessant, la veritat. Jo vaig anar a Cuba amb 18 anys. I jo crec que a Cuba la Revolució Cubana és un exemple de la millora de drets socials. Però és veritat que no es respecten les llibertats i, per tant... Maragall o Montilla? Aquí no trigo, Miri, jo crec que el que és molt important és que algú com el president Montilla sigui president ha estat una excel·lent notícia pel país. És més, això ens fa millors, perquè no sé si a Andalusia seria possible que un català amb accent català fos president andalús, no? No ho sé, Hi ha una visió del que és Catalunya com una realitat molt monolítica, no? I avui Catalunya som tots. És el barri del Besòs, o Santa Coloma, i és la plana de Vic. Per això jo soc federalista, també. Jo ja sé que ser federalista és molt complicat, perquè a Espanya ens resultarà molt complicat, però crec que el federalisme és una proposta majoritària arreu del país. I el que hem d'evitar és les sortides en fals i a la vegada el trágala, el manteniment de l'estatu quo que ens planteja la Constitució. Per això nosaltres diem, anem a reformar la Constitució a fons, no? Anem a dir des de Catalunya, anem a fons, però en un sentit federal perquè creiem que pot ser àmpliament majoritari. Jo reconec que segurament tenim una de les propostes nacionalment més ambicioses. Digui'm quin dia de la setmana prefereix, sisplau. Quin dia de la setmana prefereixo? Home, darrerament els diumenges, quan puc desconnectar, la veritat, perquè veig el criu, però... I desconnectes? Només el veus el diumenge? No, home, últimament en campanya la veritat és que el veig poquet. Però no sé, a mi m'agraden... La seva dona treballa? Sí. O sigui, tots dos aneu de bòlit. Fem una mica de bòlit, sí. Diumenge, un enemic. Un enemic? Sí. La cobdícia, no? És a dir, enemics personals cap, no? Un escriptor. Stefan Zweig. Que bo. No? Sí, home, i tant. És brutal, Stefan Zweig. Si no estic confós, és el que va haver de fugir. Sí, el que fuig i es suïcida... Sí, que és homosexual, que és una tragèdia, sí, que es queda la seva mare allà. Un heroi. Un heroi. De ficció a l'Astèrix, no? I de la vida real? No sé. Nelson Mandela, potser, No sé. Sí, això és un heroi. Està 30 anys allà fotut. Jo crec que és Nelson Mandela. De petit m'agradava molt, a casa meva, mon pare em posava el Víctor Jara, no? I era una figura d'aquestes que em fascinava, no? El Víctor Jara. I tant. Un militar. No, un heroi. Abans, perdoni, un heroi. Miguel Núñez. Miguel Núñez és un històric nostre que va estar 20 i pico anys a la presó, que va lluitar com mai, que després d'estar en política va muntar Axur, les Segovies, va fer cooperació, va ser un dels líders de l'antifranquisme, es va jugar a la vida. Els germans Creix el van tenir en més d'una ocasió, no? I després fa política i ho va fer amb una generositat, amb una amplitud de mires, va condemnar quan havia de condemnar la Unió Soviètica, no? És a dir, per mi aquest és l'heroi, no? Militar, un militar. Un militar? Sí. Ostres, doncs aquí m'ha agafat. No, home, no. Segur que vostè té temps. General Prim. I un monument. Un monument. El Fossar de la Pedrera. No és un monument, és un espai, que és l'homenatge als represaliats. I quin és el seu punt dèbil, va? Què t'agradaria que no fos com és? Suposo que soc perseverant, però això té una travessant, acabes sent tossut, no? Per tant, és arma de doble filo, no? A vegades s'ha de ser perseverant, i a vegades s'ha de ser no tan tossut, no? I jo suposo que la meva perseverància em fa ser una mica com soc, però a vegades això m'acaba fent tossut, no? I amb tu mateix és difícil aguantar-te o no? No ho sé, no sé. El teu umbral de frustració és correcte o...? Jo suposo que sóc un pèl autooxigen a vegades, que a vegades em frustro. Això em pregunto. Sí. No, això ho reconec. A vegades el llistó la gent se'l posa a una alçada que li costa saltar. No, jo reconec per mi un moment dur, i reconec que així és, a les darreres generals. Jo havia fet una legislatura que havia pencat molt i on jo em creia que havia fet una bona feina i finalment vam baixar un diputat pels pèls, però el vam baixar, no? Em vaig sentir tan frustrat que vaig dir, ostres, no sé si val la pena, no? I jo ho reconec, I val la pena? Sí que val la pena. Entre altres coses, perquè si haguessin tret més diputats, segurament el mateix el Zapatero potser no estaria fent el que està fent, per tant sí que val la pena.